Hola, Hola. què li passa? O sigui, ara o quan vaig entrar a urgències? Quan va arribar a urgències? Aviam si ho recordo. Sí. Quan vaig arribar a urgències era per una infecció d'orina. Vaig començar a tenir molt de mal de panxa, cada vegada més, però se'm va passar gràcies a la gent de la cua. Què vol dir amb això de la gent? Sí, miri, quan estava allà a la cua hi havia una veterinària que se'm va adonar que no era infecció d'orina, sinó que era un atac d'apendicitis. Just a la fila també hi havia una noia que treballava a una carnisseria que es va oferir a fer-me un tall a l'apèndix. També va resultar que hi havia un delinqüent que casualment portava una navalla a sobre, una navalla d'aquestes de papallona, sap? I em va fer el tall, junt amb tota la gent de la cua, em van fer el tall a l'apèndix, sí. I també va haver-hi una iaia que era aficionada a la costura, a fer puntes de coixí, que casualment portava fil i agulla i em va fer el cosit. Carai. Després vaig estar durant hores a les cadires aquestes tan incòmodes que teniu aquí a la sala d'espera i vaig acabar agafant lumbàlgia. I de cop va entrar un tio per la porta i em va fer uns massatges. Oh, quins massatges. I res, una cosa va portar l'altra i... Total, que vam acabar enamorats. I mira, res, fa poquet que vaig tenir la criatura aquí a la sala d'espera. De fet, ara està el meu noi per aquí, a la fila del darrere, que està portant el nostre nen a posar-se les primeres vacunes. I li fa mal res o té cap molèstia? Què va, si jo estic estupenda. L'únic que, bueno, ja que estava a la fila i ja quasi em tocava, dic, mira, doncs, ja que sóc aquí, aprofito. D'acord, doncs ja es troba bé. Sí? Molt bé. Moltes gràcies per tot, doctora. Que vagi bé. Adéu. Hola. Hola. La meva mare m'havia parlat molt de vostè, que la va visitar fa una pila d'anys. A què ve? Doncs a que em posin la vacuna del tètanus, aquella que posen després de néixer. És que fa temps que m'espero.